la que entén 200.000, que són els mínims i els màxims que es pot dipositar a COP57. Llavors això ho decidim internament. Aquest índex de com remunerem l'estalvi ens serveix per fixar el tipus d'interès pels préstecs. Llavors, com que a l'assemblea on decidim això hi ha tant les persones que bàsicament el que fan és estalviar com les entitats que bàsicament el que fan és demanar préstec, doncs hem d'arribar a un cert equilibri. Què vol dir? Que si paguéssim molt les persones que estan estalviant i decidim, mira, ara li posem un 4% perquè ING Direct està oferint el 3,5%, o perquè Caixa Catalunya, com que no té calés, els dipòsits a termini els està pagant molt alts. Però això voldria dir que qui toqués retornar un préstec i pagar un interès, li estaríem encarint. Per què? Perquè com establim el tipus d'interès dels préstecs, paguem la despesa fonamental que tenim, que és remunerar l'estalvi. Tenim uns gastos d'estructura mínima a pagar el lloguer de l'oficina on estem, de mantenir els sous de les persones que estem treballant a COP57, hem de cobrir aquestes despeses i el que sempre diem és que nosaltres volem generar un benefici al final d'any per després destinar-lo a reserves. És a dir, quan COP57 tenim beneficis no ho repartim entre ningú, perquè la nostra filosofia no és que ningú es lucri amb l'activitat de COP57, sinó crear un fons de reserva que ens ha de servir per si hi ha impagats. Evidentment nosaltres hem de crear un coixí per si hi ha algun projecte que fracassa i ens deixa un forat, doncs l'hem de poder cobrir de manera que no ho hagin d'imputar les persones que estan estalviant a COP57. D'on ho traiem això? De les aportacions obligatàries que fan les entitats sòcies i bàsicament dels fons aquests de reserva que els notem en base als nostres beneficis. D'aquesta manera nosaltres establim els tipus d'interès. Per tant, els nostres tipus d'interès no funcionen ni en funció dels euríbols, ni de si hi ha un augment especulatiu dels tipus d'interès en bolsa, de si el Banc Central Europeu decideix pujar o baixar els tipus d'interès, això ens és igual. Nosaltres és un índex intern, a més un índex segur, que el decidim internament i que per tant ho fem d'aquesta manera. Bàsicament això és el que som COP57. Funcionem i procurem funcionar amb uns criteris molt d'arrelament i de proximitat. Primera, estem creixent, en aquest creixement nosaltres no volem perdre els criteris aquests autogestionats de participació i segona, creiem que per nosaltres és fonamental que els projectes que demanen entrar a COP57 i que després poden acabar demanant finançament o que demanen finançament a COP57, per poder-los avaluar bé els hem de conèixer, hem de tenir proximitat amb ells. És a dir, nosaltres no avaluem els projectes que venen a COP57 estrictament amb ràtios financers, sinó que nosaltres primer els hem d'avaluar socialment per si considerem que són interessants i que són útils i que compleixen els requisits d'economia social i solidària, i si els admetem com a socis és perquè entenem que són projectes que mereixen recolzament. Per tant, si mereixen recolzament, si tenen un problema financer, el nostre objectiu i la nostra missió és donar-los aquest recolzament. Per tant, hem de fer tot el possible per donar-los un préstec. Això sí, hem de garantir que tinguin capacitat de retorn al préstec. I dos, hem de garantir que els projectes siguin sostenibles econòmicament. És a dir, si un projecte que pot ser socialment molt interessant té un problema de viabilitat, si li donem calés, perdrem tant COP57 com els socis de COP57 perquè hauran perdut uns calés, com el propi projecte que li estem donant al préstec. És a dir, si un projecte té un problema de viabilitat econòmica li anem injectant recursos, el que farem és que cada cop el forat sigui més gros. Es foten la patacada d'ells, ens la fotem nosaltres perquè no recuperarem els diners i de retruc els nostres socis, que són els que posen calés a COP57, hauran perdut col·lectivament pels nostres recursos. Aquest és el nostre. Per poder avaluar tot això bé, ho hem de fer des de la proximitat. I llavors per això tenim un model de creixement en xarxa. És a dir, COP57 va néixer el 95 a Catalunya, bàsicament molt centrat a l'àrea metropolitana de Barcelona, i a poc va creixent. Arriba un moment que ens comencen a interessar-se en COP57 entitats a fora de Catalunya. Entitats d'Aragó, i dèiem, és que nosaltres com avaluem un projecte d'Aragó? Si no els coneixem, no sabem qui són, no sabem quin és l'impacte social del projecte, per molt que ens omplim un qüestionari social, això només ho veus sobre el territori, és molt difícil. Un projecte, no sé, per cas de Castelló, avaluar-lo des de Catalunya és difícil, això ho hem de fer des de la proximitat. Llavors hem posat en marxa un model de desenvolupament i de creixement en xarxa, que és que cada territori s'autogestionen la seva base social, per tant,
decideixi quines entitats poden admetre com a socis i quines no, funcionant amb uns criteris comuns, i que cada territori decideixi quins préstecs dona. A més, en principi, prioritàriament els recursos que es recullen a cada territori, els estalvis a cada territori, es destinen prioritàriament a aquell territori. Dic prioritàriament perquè no fem compartiments estancs. Per exemple, ens hem trobat que històricament, per exemple, Aragó té una capacitat d'estalvi i de persones implicades molt gran, però hi ha pocs projectes d'economia social i solidària. Llavors, tenir uns recursos ociosos allà no té sentit. Els altres territoris, que potser sí que tenen més necessitat, podem fer trasbassos interns. Però prioritàriament els recursos que es recullen a l'Aragó es destinen a donar préstecs a l'Aragó. I a més això també serveix perquè les persones que estalvien a COP57 i dipositen els seus estalvis poden conèixer i saber més amb la proximitat quin tipus de projectes s'estan finançant. Ostres, estan finançant aquest projecte d'aquesta cooperativa que jo la conec, o aquest projecte d'aquesta entitat que es dedica a fer temes de lluita contra les drogodependències que la conec, o aquesta entitat que, no sé, podríem posar l'exemple d'aquest Ateneu o aquest Casal Popular que també el conec, per dir-ho d'alguna manera. Aquest model de creixement en xarxa el que ens permet és compartir uns costos d'estructura, però que cada territori s'autogestioni. Llavors, cada territori té la seva assemblea, escull el seu consell, que és qui decideix qui gestiona el dia a dia i que, més a més, va tenint les sol·licituds que va rebent i fa la seva activitat social. Després, cada territori escull els delegats a l'assemblea general que fem, que és per tot el territori de COP57, és a dir, de tot l'Estat, i així funcionem en xarxa. De moment tenim seccions territorials creades a Aragó, a Catalunya, evidentment, a Aragó, a Madrid, a Galícia i a Andalusia. Llavors tenim un nucli que està intentant muntar una secció territorial a Astúries i un petit nucli que després, si de cas, el Raül es pot fer 5 cèntims, que també està intentant fer el mateix aquí al País Valencià. Funcionem així. L'altra qüestió és que nosaltres creiem que aquest mateix model de funcionament en xarxa el podem aplicar no només en créixer en nous territoris, sinó en territoris que ja portem temps funcionant, descentralitzar-los. Per exemple, a COP57 a Catalunya estem creixent molt. Estem creixent molt sectorialment i estem creixent molt territorialment. Ara ens estem trobant que tenim projectes que demanen entrar a COP57 que són el Pallars Sobirà. El Pallars Sobirà està a l'extrem nord-oest de Catalunya. Això avaluar-ho des de Barcelona també té les seves dificultats. O gestionar la base social, la proximitat, l'arrelament des de Catalunya té dificultats. Pot arribar un moment que la pròpia secció es desmembri i creem unitats més gestionades, amb més proximitat, més centralitat. Clar, això ho podem fer d'entrada, perquè hi ha una massa crítica que permeti gestionar això. Però ho tenim apuntat. O, per exemple, ens va sortir que a més el bo és que aquest tipus de raonaments no els fem des dels propis òrgans de COP57, sinó que la pròpia base social és qui ens ho planteja. Teníem un grup de 30 socis col·laboradors, és a dir, persones que estalvien a COP57 de Santa Coloma de Gramenet, que és una ciutat, diguéssim, annexada a Barcelona, que van decidir tots els interessos que rebien per als estalvis que tenien a COP57, en comptes de cobrar-se'ls ells, els posaven en una bossa comuna i servien per finançar projectes d'economia social i solidària al seu municipi. Això va funcionar durant un temps, després fan un pas més enllà i diuen, escolta, volem crear un grup local de COP57, però no tenim dimensió suficient per crear una secció territorial. Què podem fer? Escolta, ja estem donant voltes i hem creat un grup local, que bàsicament el que fa és dinamitzar el territori, fer una activitat d'extensió, promoure, i sobretot el que ells fan és promoure noves activitats d'economia social i solidària. Han creat un premi que en diuen a projectes d'economia social i solidària, volen crear noves cooperatives, i llavors aquells projectes que siguin interessants no els donen cap premi, sinó els diem, si creem interessants, doncs tots, no els dos més interessants, sinó tots els que creem interessants, us ajudarem a muntar el projecte, a tirar-lo endavant, us farem un acompanyament i tots els tràmits que calgui per tirar-lo endavant, i com a COP57, com que hem avaluat que són interessants, si necessiteu finançament us donarem aquest finançament. Són iniciatives que parteixen des de la pròpia base. Això no són els propis òrgans, sinó la pròpia teixit associatiu o els propis socis d'aquesta localitat han decidit impulsar aquest tipus de model de COP57. COP57 és això. Jo, si de cas, ho deixo aquí, si voleu pregunteu.